Més de 40 museus i 70 galeries de tot Catalunya se sumen dissabte a la nit dels museus d'Europa, que deixarà obertes fins la mitjanit les portes d'aquests espais culturals que es podran visitar de franc. Avui visitem un museu, el de Granollers, que es mostra al públic buit en una original exposició. L'edifici construït per Andreu Bosch, Josep Maria Botey i Lluís Cuspinera té 36 anys i un gran valor arquitectònic. Va ser un trencament, no? Em vam quedar satisfets des del primer moment i hem vist que amb el pas dels anys ha perdurat i fins i tot ha tingut un ressò i de seguida també va ser, diguéssim, incorporat a les revistes del moment perquè va ser una obra que va trencar una miqueta, no? Des de fora, fer del museu un aparador més en un carrer de botigues ve de la inspiració que els arquitectes van tenir dels museus Whitney i Guggenheim de Nova York. La visita de l'exposició Arquitectura i Espai, en què es fa del mateix edifici del museu motiu de la mostra, ve guiada per referències escrites de la memòria del projecte de l'obra i les imatges que tracen el recorregut per l'espai. Mira, veus en aquesta foto? Lo de la porta és reivindicable total. 36 anys després, Andreu Bosch i Lluís Cuspinera aprofiten una visita més al museu que van crear conjuntament amb Josep Maria Botey per reflexionar sobre alguns detalls i encara constaten que no ha passat de moda. Pues jo crec que, escolta'm, amb el pas dels anys jo m'hi trobo com el primer dia, Amb els anys ha envejecido bien, ¿no?